I recuperar els poliesportius públics i gestionar les instal·lacions directament des de l'Ajuntament. Aquesta és la solució per al problema que existeix al Sant Adrià amb els equipaments esportius, segons les conclusions de la jornada que s'ha celebrat al municipi organitzada per Esquerra Republicana. Des d'Esquerra a Sant Adrià, el portaveu Antoni Vélez considera que gestionar des del consistori els poliesportius garanteix que els beneficis seran reinvertits en el propi servei. En aquest sentit, reivindica que els republicans han posat sobre la taula des del principi del mandat aquesta opció. Vélez recorda que el mal funcionament del poliesportiu Marina Bassós l'ha portat al seu tancament i que l'Ajuntament l'haurà de recuperar ara. Que fins ara el model ha estat donar a empreses privades concessions durant molts anys perquè facin negoci de l'esport, perquè facin negoci en aquests poliesportius, en aquests equipaments, i tot ha anat bé mentre s'han donat beneficis. En el moment en què han començat a tenir pèrdues, hem hagut d'afrontar-les els propis ciutadans amb els nostres recursos. El grup municipal va comptar divendres amb la col·laboració del regidor d'Espai Públic de Sabadell, Xavier Guerrero, que va visitar Sant Adrià per explicar l'experiència del govern de Sabadell, que ha engegat diferents municipalitzacions. Guerrero explica que van accedir al consistori amb aquesta idea i compromís i que estan analitzant contracte per contracte per determinar quins poden ser gestionats de forma pública. Estem en un moment en què la ciutadania en general coincideix que els serveis bàsics, com l'aigua, com les biblioteques, com les escoles bressol, són serveis que estan més ben prestats si es fan des de l'administració pública, des dels ajuntaments, que no pas des d'una empresa que el que busca al capdavall és maximitzar els beneficis. A la xerrada també va ser-hi present el doctor en Ciències Econòmiques Joaquim Perramon, adrianenc amb experiència al sector públic. Coneixedor i participant d'alguns processos de municipalització a Catalunya, Perramon subratlla que reconvertir en públics alguns serveis no és senzill i que cal que es donin una sèrie de condicions a nivell econòmic i d'administració. La municipalització també pot tenir problemes. Llavors es necessita sobretot un personal que sigui molt competent, una capacitat financera. Llavors s'ha de buscar la fórmula simplement de fer les coses el millor possible. Esquerra Republicana ha volgut impulsar aquest debat obert al veïnat i a les entitats en un moment convuls en el qual les instal·lacions adrianenques es troben en un context crític. A dia d'avui, un dels recintes esportius més complets de la comarca, el Marina Bassós, es troba tancat des de novembre. La seva clausura es va sumar a la de la piscina del poliesportiu Ricard, al centre del municipi, tancada també des de fa 2 anys.